Us volem presentar Un virus ha arribat i a casa ens ha confinat, una proposta de conte rimat que explica als nens i les nenes tot el que es va viure durant l'etapa del confinament. Sí, el conte ha estat escrit per l'Eva Serra i il·lustrat pel Manel Mora i nosaltres, l'Eva ens va contactar i ens va dir que si volíem escriure el pròleg i així ho vam fer, vam voler portar el nostre petit granet de sorra explicant una mica la nostra experiència. Sí, l'etapa de confinament, tot el que vam fer. I en aquest conte es recull molt bé el que van fer moltes famílies, que moltes d'elles van fer coses artístiques, coses relacionades amb les arts. I la veritat és que és molt bonic, però una de les coses molt boniques d'aquest conte és que és un conte benèfic, així que tots els beneficis van per la investigació a l'Hospital Clínic. Així que us animem a adquirir-ho i esperem que us agradi molt i molt. Adeu!